Aquests dies aquí en el teatre ens preguntem més aviat com és que no estem fent Goldoni sempre, o per què Goldoni no hauríem de fer-lo sempre, sempre, sempre. Goldoni és un autor que va escriure unes comèdies en un moment que la societat estava canviant i ell recull aquest canvi de la societat i el que fa és canviar, mentre ell escriu, mentre fa les seves comèdies, canvia el teatre. Són unes comèdies que assumeixen els canvis que vindran després i, per tant, és un teatre en constant evolució, molt modern i, sobretot, molt amable. És molt difícil de fer, realment aquests dies ens n'adonem, però molt fàcil de seguir quan surt, quan les escenes comencen a sortir i et comences a deixar portar per elles, com per una cançó d'estiu, que et deixes, que t'acarona, t'acompanya en un moment important, bonic, i mentre et fa distreure i et fa somriure l'ànima, et fa sentir viu i et fa pensar que tot allò que estàs vivint pot canviar en un moment donat, deixant-te portar per aquells personatges, per aquella protagonista, i et farà arribar a un altre lloc.